Tu abrigo lo tienes por ahí, ¿no? El mío que me has dejado. Vale, hola, sóc el Pol, torno a gravar aquest vídeo, d'aquests vídeos de muntanya que tant ens agraden, i avui del Campins amb mi, Campins, Pol, i farem les agulles de Montserrat. No les hem fetes mai i segurament ens pillarà la nit, però bueno. Portem frontals. Portem frontals, anem bé. Objectiu? Va, fot-li. Tu creus? Mira, em venia de gust, Segon objectiu, no gravaré perquè toca fer servir les dues mans. Bueno, superada. Ole. Què opines? Sí, molt bé, tio. Caga la hòstia quan ets a dalt, però... No hay camino, bro. No hay camino. No, está fatal. ¿Qué coño? Voy a dar clases, Paul. Tú haces así, tete. Vale, te agarras bien, tío. ¿Vale? ¿Has visto? Sí, te veo. Sí. Un profesional. Qué profesional. Bueno, actualització. Hem hagut de passar un punt molt tècnic i he decidit guardar la càmera perquè la veritat és que necessitàvem la concentració. Ara estem ja hem fet bastanta ruta tècnica. He gravat una micona, però és que és això. Hi ha hagut un punt en què fotia molt de vent, havíem d'estar atents has de seguir la part més tècnica, les línies vermelles, i us recomano seriament portar GPS i no fiar-se
perquè així que només et serveixi com a punts de referència, perquè és això, hi ha hagut punts en els que no seguien per res. Ah, per aquí? Vale. Quan és? 50 minuts. Sí. I bueno, això, que ara estem millor perquè ja estem per camins més tranquils i el GPS comença a trobar més cobertura, però abans res. I ara, bueno, ara estem més tranquils i seguirem baixant una mica. Gravaré una mica més el contingut, però és això. Si veig que torna a ser tècnic, agafaré i guardaré la càmera. I no només això, sinó que si arriba a ser tan tècnica la cosa que és que és de nit també, no és tard, deuen ser les 7 i alguna cosa, però és que és això, s'ha fet negra nit i ja ho teníem previst, portem molts frontals, però és això, que no vull arribar més tard, però bueno, seguirem. No, la veritat és que no. Va, sí, és normal. Negra nit, Ja som aquí. Aquí és per on hem anat abans. Ui, espera un moment. Per aquí és on hem anat abans, que hem pujat per aquí, hem fet totes la volta a les agulles i ara hem tornat per aquest camí d'aquí. No es veu, és molt de nit, però bueno. I el campins està aquí. O sigui, ara només ens queda arribar al cotxe per aquest camí molt tranquil i ja estem. Que guarres la penya, col·lega. Hola. Ja està, ha tingut prou. Ja hem acabat? Conclusions? Cap bé? Jo? Sí, Una molt bona ruta, molt interessant, se'ns ha fet fosc, però està guai, tio, ha estat molt guai. La repetirem, la cosa és que no a aquestes hores, perquè se'ns ha fet molt de nit. I és bastant tècnica, algunes parts, no? Sí. Aviam, no tant el que cap, però saps què passa? Que per mi no és tan Que tècnic jo m'havia perquè fet escalo i ell no ho ha fet tant. O sigui, per jo un no he fet principiant... via ferrata ni res. Exacte. Bueno, vaig fer una, la de No ho sé. la Canal, Però bueno. No, va fer la Canal de Sant Jeroni, però encara així no és tan tècnic com el que potser hem fet avui. Però l'ha portat molt bé, no s'ha agobiat... O sigui, es pot fer... Sí, m'ha agradat molt. Es pot fer, però ell ha fet muntanya i sap, té bon físic, o sigui, per un principiant potser és massa, per algú que és més experimental i pot molar. Però bueno, en conclusió, esperem que us hagi agradat el vídeo i bueno, ens veiem al següent vídeo. Adéu-siau.